fusión de todos los sueños que has perseguido, los miedos a los que te has enfrentado y las aventuras que has vivido. La fusión es lo que nos hace ser nosotros mismos. Si esta fusión pudiera estar en el mundo, la fusión de rutas duras y selectivas. Internacional de la banda Falles, Día de la Banda Quimillón, Jerez Fallenes, Mayor Valencia, Berta Peñón García y Lucía García Rivera para hacer la careta de honor. Falles,
emoció cerebral del jugador del Real Valladolid. Torres, per tant, hi haurà una finestra més per als dos equips.
temps afegit 5 minuts. El canvi que va realitzar el València Club de Futbol és el canvi extra per la commoció cerebral del Valladolid. Moltes gràcies, Mestalla. El pròxim partit del València serà el dissabte que ve a les 9 de la nit en Montilivi contra el Girona i tornem així al Temple el 30 de març, dissabte, a les 6 de la vesprada rebent el Mallorca. Bona tornada a casa, bones falles i amunt